per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Afortunadament, des de llavors, hi han hagut molts i importants avenços en la conquesta dels drets civils i polítics per part de les dones. Però lluny del que era el món en aquelles èpoques i salvant les distàncies, hem de dir que a dia d'avui el camí recorregut és encara insuficient. Persisteixen comportaments i conductes discriminatòries que sobretot afecten les dones. Per això, cal que els poders públics i els agents privats, quan adoptin qualsevol decisió, tinguin en compte el component del gènere, per tal que no es perpetuï un model injust que limiti les possibilitats de les dones. I també el principi d'igualtat, que ha de regir tots els nostres actes. Aquest principi ha de tenir en compte també la diversitat, que ha de formar part de manera inseparable d'aquesta igualtat. En aquest sentit, Andorra ha fet un pas decisiu per seguir avançant cap a una igualtat real i efectiva, aprovant la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació el passat 15 de febrer. El nostre país s'ha dotat d'un marc legal avantguardista que proporciona el principi constitucional d'igualtat, la naturalesa de dret subjectiu i crea un quadre de garanties innovador al nostre ordenament. A més de la tutela judicial que s'ha vist reforçada i la tutela institucional que recau ara sobre la figura del raonador del ciutadà, s'ha establert una tutela administrativa com a eina de gran eficàcia per combatre la discriminació. Tot i que es tracta d'una llei de garanties, s'han adoptat mesures concretes que afecten principalment les dones, tals com el principi d'igualtat retributiva per raó de sexe, que inclou una mesura pionera, poder reclamar amb caràcter retroactiu totes les diferències salarials des del moment en què van tenir lloc. Pel que fa a aquest cost legal, finalment dir que inclou la regulació d'un procediment sancionador que obre la porta a la proscripció d'aquestes conductes i llança un missatge de tolerància zero envers la discriminació. Però la llei no només parla de la reparació del dany causat, sinó que estableix els principis d'actuació necessaris per prevenir l'aparició de conductes discriminatòries. Una d'aquestes mesures és, per exemple, el foment dels plans d'igualtat. Dins d'aquest àmbit, com ja ha explicat la Mireia, procedirem per segon any a la concessió del guardó Olympe de Gouges a les empreses compromeses amb la igualtat de gènere. Però, com hem dit, tots i els múltiples avenços, hem de seguir reivindicant el paper de la dona com a protagonista, ja que si som la meitat de la població, hem d'ocupar la meitat dels llocs de comandament, la meitat dels espais televisius, periodístics, artístics, literaris, culturals i científics. El món no pot avançar degudament si no té en compte la meitat de la seva població. El dia 8 de març ha esdevingut una data emblemàtica per reivindicar els drets de les dones i el paper que han de desenvolupar en l'espai públic i privat. És un dia també que serveix per recordar la discriminació patida per les dones al llarg de la història amb la vocació de posar-hi fin. M'agradaria també que arribés un dia en el que el món sencer demanés perdó a totes les dones per tot el que han patit injustament al llarg de tota la història. Acabo ja donant la paraula de nou a la Mireia Porras, que introduirà a les ponents que avui ens acompanyen, la senyora Sílvia Baró, i a les fundadores del projecte Woman Zone, senyores Núria Soler i Mara Alarcón. Moltes gràcies a tots i a totes. A continuació voldria presentar la senyora Sílvia Baró Martínez. La senyora Baró és Investment Manager i portfolio de la companyia Lanai Partners, amb més de 15 anys d'experiència professional dins del món del coaching i el business development. Li dono la paraula perquè de la seva mà puguem conèixer el projecte Woman Zone, així com les experiències professionals de les seves fundadores. Bona tarda, distingits autoritats, moltes gràcies. Estic, la veritat, particularment contenta avui d'estar aquí perquè, a més del que ha comentat la Mireia, soc per sobre de tot, soc d'Andorra i fa uns 6 anys aproximadament me'n vaig anar a viure a Barcelona
Està clar que viure en una ciutat té moltíssimes diferències en quant a viure aquí, el temps d'adaptació, hi ha més oportunitats, hi ha més competència, també hi ha més distàncies. El que sí que hi ha un tema que de seguida vaig notar és que el repte de la dona és el mateix tant aquí com a Barcelona. Per exemple, us vull donar unes dates objectives i és que en un consell d'administració, quan hi ha presència de dones, els resultats a la rendibilitat són més bons. Però si... Perdó, estic una mica nerviosa, de fet, suposo que ho haureu notat, oi? Potser la presentació que m'ha fet la Mireia. En fi, el cas és que, d'una part, amb uns consells d'administració amb dones els resultats són més bons, però ens costa 10 anys posar-nos al nivell d'un salari d'un home. Per tant, aquí està clar que hi ha una problemàtica i hi ha un gap. I jo el que he trobat a Barcelona no fa molt, doncs és un event on vaig assistir al mes de novembre i és la raó per la qual jo estic avui aquí. I és perquè el Womanton és una formació que empodera la dona i jo quan hi vaig assistir i em vaig adonar del que era, vaig acabar l'event i vaig presentar-me a la Núria, li vaig dir Núria, em sembla que és un event que pot encaixar molt bé a Andorra i m'agradaria poder-lo presentar al meu país. El que vaig fer, vaig parlar amb les autoritats i amb el Ministeri de Benestar i ens van dir que això tenia molt encaix en el Dia de la Dona, un dia particularment especial com és avui, i per tant, més que explicar-vos el que és aquest acte, m'agradaria posar-vos un vídeo perquè entenguéssiu el que és. El vídeo. Estas jornadas están siendo como un stop and go, ¿no? Como si entraras en una sala del tiempo, te puedes nutrir de las ponencias y de los workshops que estamos trabajando. Es un sitio donde no solo se comparte mucha información, sino el hecho de que la trabajes. Hackathon me gusta sobre todo porque viene a hackear, ¿no? Creencias, viene a hackear emociones, viene a movernos, ¿no? Insisto mucho en eso y es muy potente. Bé, doncs tot i que la Núria us explicarà molt més en detall el que és, penso que el que és important de dir és que tenim la sort, com ha explicat l'Ester Fenoy, de tenir una llei de política d'igualtat a Andorra, per tant tenim un marc legal que ja s'està formant en aquest nivell, tenim unes empreses a qui s'estan donant uns guardons i que estan alineades amb els valors de la dona i amb la igualtat d'oportunitats, tenim també, penso, una societat que ha d'acompanyar, han d'acompanyar les nostres parelles, han d'acompanyar els nostres amics, ha d'acompanyar la societat civil i el que és molt important i ens falta moltes vegades som nosaltres mateixes. I el Womanthon és precisament l'eina necessària perquè nosaltres mateixes ens empoderem. Us ho presentar a la Núria Saler, que és l'alma mater del projecte Womanthon. Ella, jo la definiria, és una exdirectiva, però sobretot penso que és una entrenadora de líders i entrenadora d'equips i entrenadora de dones. Moltes gràcies, Sílvia. Merci, Núria. Avui, justament fa un any, anava conduint i a la ràdio vaig escoltar: truqueu i digueu-me quina dona ha estat referent en la vostra vida. I jo agafo el meu arxiu històric de memòria i tiro endavant, tiro enrere, tiro endavant, tiro enrere i no en trobo cap.
torno a tirar endavant, torno a tirar enrere, busco les meves iaies, les meves tietes, ni tan sols la meva mare, a qui adoro, i només em porto 20 anys. El referent de la meva vida va ser el meu avi patern, Ramon Soler i Soler. Després ho va ser el meu pare, una de les persones més cultes que he conegut i amb una ment superoberta. Fins i tot us diré que va ser un home el que em va ajudar a impulsar la meva carrera com a directiva. Vaig començar una recepció amb un holding empresarial de 3.000 empleats i vaig acabar sent la millor directiva de l'any 2007, gràcies al seu impuls i perquè ell va creure més que jo mateixa. Però podem tenir referents i també podem tenir gent que ens influeix i gent que ens inspira. Llavors, jo vaig tenir això. Vaig tenir un senyor que em va influenciar, que va ser el senyor Dalai Lama. Que sona una mica friqui? El senyor Lama influint. Però és que jo vaig escoltar que l'any 2009 el senyor Dalai Lama va dir «Serán las mujeres occidentales las que salvarán el mundo». Hòstia, jo, la veritat, em vaig quedar una mica parada. És que vaig dir amb la feina que tinc ara és de salvar el món, també. És que tot ens toca a nosaltres, noies. Però clar, tu et pares a pensar i dius, ostres, que ells porten 3.000 anys carregant una motxilla molt pesada. Una motxilla on els hi han dit sempre, has de cuidar la teva família, l'has de protegir, els hi has de donar de menjar i ni se t'ocorreixi plorar, ni se t'ocorreixi, perquè no està ben vist. I crec que ha arribat el moment que nosaltres els hem d'ajudar a carregar aquesta motxilla. Esteu d'acord o no, noies? Perquè ells també, pobrets, tela marinera i el que els espera. Em sap molt de greu, però el que us espera. I llavors us diré qui em va inspirar. Tinc 3 fills, un noi i 2 noies, el noi avui el descarto. Però tinc 2 filles, una de 28 anys i una de 4. Sí, sóc una mare una mica moderna, d'aquestes de maternitat tardia i tot això, que la vaig tenir als 46 anys, tinc 50 anys a dia d'avui. I clar, jo em paro a pensar, el Dalai Lama diu que hem de salvar el món, i jo dic, aquesta era, aquesta nova era, el segle XXI, de qui és? El segle XXI de qui és? És meu? És de la meva filla millennial, de 27 anys, o és de la petita? Realment és de les 3, perquè les 3 probablement morirem en aquesta nova era, en aquest segle. I clar, penso, jo crec que haig d'ajudar les meves filles a fer un passet endavant, a posar un petit gra de sorra, m'és igual quin sigui, molt petit, m'és igual, però jo volia posar-lo per elles, són les que em van inspirar. I us diré que avui, també fa un any, algú va canviar, sobretot a les meves venes. Vaig sortir motivadíssima de casa, vaig arribar motivadíssima a casa pensant que alguna cosa havia canviat. I la meva parella em va dir, ojalà, diu, però a veure quan us dura. Al cap d'una estona vaig trucar a la meva filla, que viu fora, viu a Londres, i li vaig dir, carinyo, és que hem de fer alguna cosa, alguna cosa hem de fer. I ara us explicaré una cosa molt cursi, que em va dir, mama, fes-ho. Fes-ho perquè tu ho faràs des del cor. I a mi aquelles paraules, us ho juro, sona molt fifi, i en canvi la veieu i no ho és gens. Sembla molt cursi, però a mi em van arribar molt. El dia 13 de març de l'any passat estava registrant la marca Womanthon. Al setembre va sortir el primer hackathon que heu vist una mica en el vídeo. Em vaig passar durant molts mesos anant a conferències, taules rodones, a fòrums, congressos, i sempre hi ha algú que està donant la xapa, així com jo, però jo, sentada allà, sóc una mera espectadora. Ara mateix sou espectadors. I jo el que volia és que siguis protagonista.
volia fer alguna cosa diferent. Volia fer alguna cosa diferent. Amb quin objectiu? Amb diversos objectius. El primer, incrementar la nostra autoestima. Hi ha dones que no ho volen reconèixer i em sembla molt bé, però n'hi ha moltíssimes, i us ho dic per experiència, perquè a més han tocat a la meva porta moltíssimes dones, dient-me, és que jo no sé si ho sabré fer. A mi em va passar. Per això les entenc perfectament. A mi quan em van oferir la direcció d'una empresa, jo li vaig dir al meu jefe, però tu no hi toques o què? Jo no tinc estudis, jo no estic preparada per dirigir una empresa. I em va dir, tu tens tot per dirigir una empresa. Només tu has de creure i fer el que jo et digui. La segona part em va ser més fàcil que la primera. Aquesta és la primera. Tenim baixa autoestima. Pensem que sempre hi haurà algú millor que nosaltres per fer-ho. L'home és més decidit i d'això n'hem d'aprendre d'ells també. Són més agosarats, més atrevits, tenen més seguretat amb ells mateixos. La segona cosa que volia era incrementar l'autolideratge, que és la condició bàsica de qualsevol líder. Autolideratge. Si no ets capaç de liderar la teva vida, difícilment se't farà fàcil liderar a altres. Estem d'acord o no? Primer ets tu, i segons tu, podràs liderar altres. I la tercera cosa era aliances. Aliances, noies. Les coses importants no les podrem fer soles. L'Olimp ho sap molt bé. Ella va haver de fer coses sola. Moltes dones al llarg de la història han tingut que fer coses elles soles. I algunes, com va ser la Campoamor, una sola dona, a l'estat espanyol va aconseguir que poguessin votar. Una sola dona. Però va haver de lluitar sola. I en el Congrés tenia una o dues dones més que no la van apoyar. Jo crec que és el moment d'aliar-nos. És igual l'edat, és igual l'estatus, és igual la condició que estiguis, però hem d'estar juntes en això i sumant-los sempre a ells. Perquè un dia em vaig dir, doncs potser sí, soc feminista. Però una feminista que adora l'home. Tinc pare, tinc germà, tinc fill, tinc net, tinc nebot, tinc parella. L'home forma part de la meva vida. Estem destinats a estar junts, a comprendre'ns i estimar-nos. I només a través de l'empatia aconseguirem això. Nosaltres som, les dones, tenim la visió molt més sistèmica, oi que sí? Multitasking, que podem fer 50 coses a la vegada, que estem pensant, ara he de portar el nen a l'escola, ara he de trucar al metge, he de fer l'informe, després trucar la noia de la casa que vingui i em netegi allò. I ells són del detall. Per tant, imagineu-vos quin complement. Algú que té una visió molt més global i algú que és molt més al detall. Això és fantàstic. Què passa? Que també ens ho hem de creure. I cada vegada l'home es sent un pèl amenaçat en les empreses per tot aquest moviment que estem generant. Ja està bé, que s'espantin una mica. Amb bon rotllo, vull dir, us ho diem amb molt de carinyo perquè jo us estimo i aprecio molt. Però ja tocava. I això no pot parar aquí. Però noies només ho farem juntes i aliades per un objectiu comú. I Womanthon neix per això. Perquè jo crec que, siguent espectadores, no evolucionarem, no impulsarem el nostre lideratge, no creixerem. Hem de ser protagonistes. I a Womanthon no hi ha ni un minut en què no siguis la protagonista. Va néixer realment amb una hackathon de 16 hores, 8 workshops, donats per mentores excepcionals supertop. Una d'elles és l'exdirectora de Recursos Humans Internacional d'Inditex, el nivell és aquest. I a més una miqueta de divertimento, de show, que això també ens agrada a les dones, oi? Per què no? Què ho fa? Menys professional? Ja us dic jo que no. I va ser la bomba. Tant la bomba que una vegades no sap on pots arribar, no? I estem fent una... Com es diu en català? Que no ho sé, no me'n recordo. No, gràcies, Cuca, però no. Volia dir una sisterhood, una hermandat. També hem decidit fer el tour, Gràcies, Sílvia. I estem generant una... Com es diu?
Una germandat, no? Oi que sí, noies? Doncs a partir d'avui totes vosaltres sou sisters, que ho sapigueu. Quan formes part d'un womanthon hi ha alguna cosa que t'enganxa. I us ho dic per experiència. Vam cremar les xarxes. Sent properes, sent autèntiques. Womanthon proposa que siguis autèntica, que siguis tu. Nosaltres volem a tu. No volem la que la teva mare vol que siguis, ni la teva parella, ni el teu jefe. Volem que siguis tu. Que et descobreixis, que creguis en tu, que t'estimis, que t'aprecis i lideris sense permís. Moltíssimes gràcies i us ho juro que és un plaer i un luxe estar aquí a Andorra amb vosaltres. Gràcies, Núria. Ja ho he entès que era una hermandad. Com comenta la Núria, i de fet ratifico, perquè ja us he comentat, jo vaig estar a la sessió del novembre de Womanthon i òbviament me'n vaig assabentar per les redes socials perquè n'anaven plenes i em va picar la curiositat. I també, com has comentat, les coses no es fan soles, les coses es fan en xarxa i penso que si una cosa s'ha pogut fer molt bé Womanthon és envoltar-se realment de dones molt potents, de dones molt preparades i de dones molt referents. I avui estic també molt contenta i molt orgullosa que la Mar Alarcón avui estigui amb nosaltres. Si em permeteu, m'agradaria que arribés la Mar. Puc fer un petit incís? Us ho juro que no ho havíem preparat, això. No, la germandat Jo vol quan dir l'he que vist aparèixer, que l'he anat a igual. buscar a casa, i l'he vist aparèixer amb l'americana i li dic, no pot ser. I em diu, però si tu sempre vas de negre. Dic, ja, però un dia que em vull fer color. Dic, semblarem les azafates de No és obligatori anar vestides igual. Bé, avui jo penso, Mar, no sé com introduir-te, però penso que aquesta setmana no hi ha hagut una publicació on no hagi sortit la Mar, probablement l'heu vist avui a La Vanguardia. Una persona molt referent, òbviament, en un dia com avui. I qui és la Mar? La Mar Alarcón és de Barcelona, és la CEO i fundadora de Social Car i directora. Social Car és la primera plataforma de lloguer de cotxes, ve a ser particulars, ve a ser l'Airbnb del cotxe. D'aquí no molt em sortirà un reportatge a TV3 explicant justament el que és. La Mar també forma part de la Junta de Fira de Barcelona. La Mar també és vicepresidenta de Foment, que ve a ser, diguéssim, la CEA d'aquí a Andorra. Va estar escollida una de les 50 dones referents dintre del món de startup europea, una de les 10 dones preparades per liderar el món de les startups a Espanya en els pròxims 10 anys, jo penso que més que això, ja. I l'última cosa, i a més és fundadora d'una consultora de reglamentació pública, polítiques públiques. I Mar, la pregunta que se m'acudeix en tot això que hem dit, per què t'impliques en el Womanthon? Sí, no? Sembla que com que em sobra el temps... Exacte. S'ha de dir que hi ha molta afició per fer rànquings i tampoc és tant. I la veritat és que m'he convertit en un referent sense voler-ho. Jo soc emprenedora, vaig muntar la meva companyia, que és una plataforma tecnològica de car sharing, de compartir vehicles entre particulars, i soc una dona al front d'una startup tecnològica que no m'agrada conduir. Llavors és com una empresa de cotxes i no condueixo. Però vaig anar fent, vaig disrompre el sector de l'automoció i vaig anar sent visible. I al final vaig agafar una mica la responsabilitat de voler-ho ser, de dir que sí, si sempre estem demanant les dones, quan et van oferint coses, si dius que no, doncs aleshores què demanem? I he anat agafant aquestes responsabilitats. Aleshores em trucaven per molts events d'empoderament de la dona per parlar de la meva experiència,
experiència, de com he emprès, a més soc mare de 3 fills, vull dir, com gestionava una mica la meva vida, sembla que ha generat curiositat, no? I m'he trobat en molts events que hi ha un missatge molt victimista, no? I que només fem que xerrar i parlar, i sí, la dona, i era una mica cansat, ser com una mica l'única que estava sempre donant un missatge positiu de nosaltres podem, ho podem fer, hem de creure en nosaltres, no hem de tenir por. Em trobava com molts events poc enfocats, molt de parlar però poc de fer. Fins que un dia em va trucar la Núria per participar al segon Womanthon que es va fer a Barcelona i, com ella molt bé ha explicat, ella parla des del cor i realment de seguida va sorgir alguna cosa. I em va agradar molt perquè, com ella diu, el primer Womanthon a les xarxes va tenir una repercussió brutal, jo ho vaig anar seguint, vaig pensar, mira, una altra cosa de dones, i feia tant de soroll que pensava, doncs realment ho estan fent bé. I al trucar-me al cap de pocs mesos dic, i en tornes a fer un altre? Em diu, sí, perquè realment moltes dones, moltes directives, moltes emprenedores, conselleres m'estan demanant aquest empoderament amb l'acció, no només amb el parlar, amb el queixar-se, amb aquest rol tan negatiu, sinó que amb l'acció. Aleshores, de seguida li vaig dir que sí, que m'apuntava, que i tant que sí, que estava molt contenta que hi haguessin aquest tipus d'iniciatives més en positiu i per construir i inclusius amb els homes i amb els professionals. I vaig participar del segon Womanthon, que és com una dosi d'energia quasi fora d'aquest món, i no només per les assistents, sinó per nosaltres mateixes, on realment ho donem tot, expliquem les nostres experiències, ajudem a totes, en aquell moment som les protagonistes, perquè realment hi ha una problemàtica sobre la taula. La Sílvia comentava que jo estic al Consell d'Administració de Fira Barcelona, on hi ha 9 consellers, fins ara hi havia una consellera, ara ho han augmentat al 100%, ara som 2. I en una situació així, costa que ens escoltin, amb les carreres que tenim, amb l'experiència que tenim, hem d'alçar més la veu, perquè al final les polítiques, la manera de fer és molt masculina, no per res, sinó perquè els homes porten molts més anys al món laboral que les dones, per tant, tot el que hi ha està molt masculinitzat i no encaixa amb la nostra manera diferent de fer i és cansat per les que realment arriben a agafar aquests càrrecs. Per tant, iniciatives com Womanthon que són de fer, són doers, realment anem a incidir allà on totes nosaltres necessitem aquest impuls per dir que sí i per acceptar aquests nous càrrecs que de vegades som nosaltres mateixes que diem no, és que no vull responsabilitat, no, és que això em fa por. Doncs incidim en aquest aspecte, per això em vaig enamorar del Womanthon. Les coses importants no les podem fer sols, i ella avui està aquí, però la resta també són excepcionals, són dones fantàstiques. No tenien americanes vermelles per venir. No tenien americanes, per això van dir, vetades, no veniu. Però espero que es noti que gaudim molt amb el que fem i que ho fem amb molta il·lusió. Sobretot pel resultat, perquè veus resultats immediats de professionals que després diuen ostres, dins la meva empresa he tingut aquesta oportunitat, m'he atrevit, ho he sabut fer, m'he inspirat amb la història de la directiva tal, de tu. I entre elles compartir, perquè l'hem fet de 60 dones, llavors clar, pots fer molt més de networking, pots aprofundir, s'han fet grups, de germanes grup 1, germanes grup... No sé, s'han muntat una cosa allà fantàstica, però vull dir que amb ganes de... I que no fem alguna cosa més, fem alguna trobada, n'hem tingut que fer una, hem tingut que fer un summit, que el vam fer el mes passat i vam haver de deixar quasi 20 dones fora perquè no hi cabíem. D'una mica la bogeria. Per què? Perquè ho necessitem. I no és... I realment, sabeu per què és? Perquè jo sempre dic que... Jo potser veig la meva parella, no?
ell és superfeliç, puguem veure un dia, encara que sigui un dia, puguem veure el futbol amb els seus amics, la cerveseta, la intimitat, a veure, i per què no? I a les dones també ens agrada tenir el nostre context. Llavors, a Womanzone és un context absolutament femení. Per què? Perquè volem la igualtat. Oi que sí, noies? La volem o no? Hi ha alguna que no la vulgui? Així ja vaig directe. Sí, de Però vegades... per aconseguir... Perdona, Marta. No, que els events en els que no s'inclou els homes, de vegades ens diuen, no? I per què no hi venen? No accediu, no voleu que vinguin homes? Diem, no, si no tenim cap problema. L'únic que a nosaltres també ens agrada tenir el nostre entorn més femení. El nostre context. I per què? Perquè els draps bruts s'han de rentar a casa. Entre nosaltres. Entre nosaltres. Les primeres que ho hem de solventar som nosaltres, noies. Hem de generar aliances. Ens hem de començar a despullar una mica més, a treure barreres. I per això fem una mica... El context és molt en femení. Però ja està previst fer el... Perquè si us fixeu, Womanzone, ja sé que la paraula woman inclou man. Woman. Ja està fet amb una mica de visió. No tinc estudis, però a veure... Això encara jo hi arribo. I ja ho vaig fer una mica de visió, perquè sí, evidentment. Penseu que tots els nostres sponsors són homes. Benvinguts siguin. És veritat, vull dir, ara així és en conya, però és veritat. Els sponsors que hem tingut, quasi tots han sigut. El director de Recursos Humans d'Espanya va ser el primer que em va escriure per LinkedIn. Oye, es que veo que estás montando... No sé, pero me gusta mucho. Digo, uy, ara te llamo. Bueno, les corporacions estan veient aquesta necessitat, si no, no estarien donant aquests premis, no? Exacte. Estan veient que necessiten eines per empoderar dones, que moltes vegades el que estem veient amb la Núria quan anem a empreses és que els nivells més alts són homes, els sotsdirectors són dones, però és que no volen accedir més amunt. No és que no els donin l'opció, sinó és que no volen. I aleshores aquí les empreses busquen eines com sigui per motivar-les, perquè ho estem veient, és un tret comú a moltíssimes empreses. Molt bé. A la universitat potser, doncs això, diuen que a la universitat en la carrera s'hi apunta el 60%, per exemple, són noies, i a mesura que van pujant, càrrecs es va pujant, desapareix. Clar, el fet de ser mares ens autolimita. No ens limita, ens autolimita. Per tant, si haguéssim d'escollir dues coses que ens aporta estar en un Womanzone, quina escolliríeu? Una cada una. Jo diria power. Power i Mar? A mi m'agrada molt el lema que tenim de liderar sense permís. De vegades per liderar sembla que haguem de demanar permís o el que us deia abans, alçar molt la veu perquè et facin cas i realment a un Womanzone entens que no li has de demanar permís a ningú. Avui amb una entitat financera molt rellevant a Barcelona hem fet també una taula rodona i hi havia 6 dones espectaculars, amb unes carreres espectaculars, una notària, una inversora a Silicon Valley, emprenedores, i totes, quasi, demanàvem, ens feien petites, quan presentaven, dèiem, no, jo no he fet res, sí que has fet, explica-ho, i ja està, no passa res. Llavors tenim aquest retraure'ns, un Womanzone penso que influeix en aquesta actitud. Doncs moltes gràcies a totes dues. Ens quedem que el que hem de fer en un dia com avui és sentir aquest power i liderar sense permís. Gràcies a tu per confiar en nosaltres des del primer minut i portar-nos en aquest fantàstic país. Moltes gràcies, Sílvia. A continuació, no sé si hi ha alguna pregunta que els hi vulgueu fer a les noies de Womanzone. Noies, que maco. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bona idea i ojalà evolucioni i amplieu el nombre de dones que estiguin. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo crec que si féssim un Womanzone a Andorra, l'Olimpa estaria molt orgullosa. No sé com ho veieu, si us animeu, nosaltres estem encantadíssimes. Crearíem un nou referent, no? Perquè fa molts anys de l'Olimpa. Hem de generar algun referent andorrà, no?
que estigui viu. Exacte, no? que estigui viva. Digues, I tant. digues. Nosaltres encantades de sumar germandat, nenes? Germandat. I els nois tenen alguna cosa a preguntar? Jo veig molts nois aquí. Sí. Hi ha alguna cosa que us faci por? No, que ho dic de sèrio. Núria, han de preguntar ells, no tu. Ai, és veritat. Perdoneu. Es nota que sóc profe i tot això, no? No, és que és bo saber també la seva opinió, no? Bueno. Sí. Ja està. Ara sí. Ara estàvem còmodes. A continuació procedirem a la lectura de les decisions de la Comissió Avaluadora del Guardó Olimp. La Comissió Avaluadora del Guardó Olimp de Guix ha procedit a l'examen dels plans d'igualtat presentats i ha decidit que, per la realització d'un examen profund sobre la situació de la igualtat de gènere dins de l'empresa i l'adopció de mesures positives de caràcter correctiu immediat com la preferència de la contractació i promoció de dones en càrrecs de responsabilitat, la paritat en la constitució d'òrgans i grups de treball, la constitució d'una comissió d'igualtat de seguiment del Pla d'Igualtat, la formació contínua en matèria d'igualtat o l'aprovació d'un protocol sobre assetjament sexual. Entre altres, s'atorga el Guardó Olimp de Guix dins de la categoria de Societat Parapública a la Caixa Andorrana de la Seguretat Social. Recull el guardó la senyora Joaquima Sol, el senyor Ignasi Arbussà i la senyora Mercè González. Sí. Aquí, espera. He posat la xuleta. Aquí. Bueno, primer de tot, sobretot agrair en nom del Consell d'Administració i de totes les persones que treballem a la CAS doncs, el reconeixement que hem tingut per part del Ministeri, del Departament d'Afers Socials, per l'atorgament d'aquest guardó, de l'AMP de Guix. Nosaltres pensem que ens l'heu atorgat per aquest compromís que nosaltres tenim per aplicar totes les eines que estiguin a la nostra abast per evolucionar amb la igualtat del gènere dintre de la nostra entitat. També vull agrair a tot l'equip que ho ha treballat. Finalment, el premi, de veritat, és per un equip liderat per la Mercè González, que estan aquí, i per les persones que també tenim allà, la Marta, la Iris, la Carol, la Dori i la Eli, que han treballat a fons amb la col·laboració de pràcticament tota la gent que treballa a la CAS i també amb el suport de tot l'equip directiu per tirar endavant aquest projecte. Després el que voldria dir és que del treball que s'ha fet, estic nerviosa, és l'emoció del premi, doncs que del diagnòstic de la situació que hem arribat a determinar amb aquest pla d'igualtat, amb el Pla Equal, veiem que la percepció que tenim les persones que treballen a la CAS és que en realitat tothom pensa que no es fan diferències de gènere, sinó que en principi per aconseguir un lloc de treball, per promocionar-se dintre de l'empresa, per evolucionar dintre de l'empresa, doncs hi ha bastanta igualtat entre tothom. Però sí que nosaltres veiem que ens hem desmarçat, sí que hem detectat coses que fins i tot a mi mateixa m'han sorprès i que pensem que hem d'evolucionar en el sentit de realment arribar a una millora
en aquesta no discriminació de gènere, per raó de gènere, a la nostra empresa. Després, també hem de dir que la CAS és una entitat amb projecció pública. Llavors, nosaltres pensem que també hem de ser un exemple, que nosaltres hem d'aplicar unes polítiques per afavorir la igualtat entre els homes i les dones a la CAS, però que això també ha de ser un exemple, ha de servir d'exemple per a altres empreses dintre d'Andorra, perquè evolucionem tots de la millor manera per aconseguir una societat més justa entre els homes i les dones. El nostre pla en concret, aquest pla d'igualtat, té 19 objectius, els hem concretat, s'ha creat una comissió que d'alguna manera té la funció de vetllar perquè es complimentin aquests 19 objectius. Ja està funcionant, la veritat és que els mèrits sobretot són de la Mercè, l'Ignasi i tot l'equip. I per finalitzar només dir que la CAS nosaltres la sentim molt nostra, totes les persones que treballem a la CAS, però pensem que és una institució de tots els ciutadans d'Andorra, que el nostre compromís, i que el diem aquí, és que lluitarem per evolucionar perquè els drets en el treball i els drets dels homes i de les dones siguin iguals, vull dir que puguem avançar en aquesta igualtat, i també pensem que amb el nostre impuls també, ja des d'un punt de vista personal, jo penso que puc dir de cadascun de nosaltres, de totes les persones que treballem a la CAS, i també com a empresa, pensem que això ha de servir per millorar la CAS, però també per millorar la nostra societat andorrana. I ja està. Gràcies. Pel seu compromís amb la igualtat més enllà de l'àmbit de la seva empresa, amb mesures com l'exigència del respecte a la igualtat com a criteri selectiu d'empreses proveïdores, la contractació de personal especialitzat en matèria d'igualtat que faci formacions continuades i adaptades a les necessitats de l'empresa, la creació d'una comissió d'igualtat que faci seguiment del pla, establir procediments de reclutament d'objectius i potenciar la promoció del gènere subrepresentat, establir un sistema de classificació professional sense biaix de gènere o l'adopció de mesures de conciliació adaptades a les necessitats de la plantilla i aprovació d'un protocol de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe, entre altres, la comissió avaluadora ha acordat la concessió del guardó Olimp de Guix dins de la categoria de mitjana empresa a l'Hotel Sant Gotard. Recull el guardó, ja l'han recollit, la directora de Salut Tornel, la responsable de comunicació Carlota Pérez de Vinyaspre i l'agent tècnica d'igualtat Mariella Piserno. Bé, gràcies a l'àrea de polítiques d'igualtat i al Govern d'Andorra per aquesta iniciativa i el desenvolupament d'aquest projecte per la promoció de la igualtat de gènere en l'àmbit laboral. Avui, dia 8 de març, commemorant el Dia de la Dona Treballadora, ens sentim molt orgulloses de formar part d'aquest moviment social tan fort que està transformant el paradigma laboral, polític i social de no només aquest país, sinó d'arreu del món. Per nosaltres, a l'Hotel Sant Gotard,
La igualtat neix del respecte i la promoció de la diversitat de totes les persones i ens sentim un agent social i socialitzador. Cada dia estem en contacte amb molta gent, des de proveïdors, estem dins del sector turístic, però també és això, proveïdors, visitants, els propis treballadors i treballadores, i creiem que influïm en el dia a dia d'aquestes persones. Per això ens sentim interpel·lats com a agent socialitzador de prendre responsabilitat en quant a la igualtat de gènere. I creiem en aquest centre de poder que és on podem canviar les coses, perquè des d'un lloc en què la dona, ser dona, era entrar en conflicte, inclús en situació que et jugaves la vida, a un lloc en què podem qüestionar que hi ha la igualtat i un dia arribarem a aquesta igualtat i ser dona serà una qüestió més, doncs creiem que hem d'actuar des d'aquest centre de poder. Bé, i molt agraïdes per aquest reconeixement, ens sentim empoderades i volem reiterar el nostre compromís en la implementació del Pla d'Igualtat de Gènere a l'Hotel Sant Gotard, perquè volem un país feminista que construirem entre totes. Moltes gràcies. Per la incorporació de la igualtat de gènere com a eix transversal de les polítiques de l'empresa i la seva integració del codi ètic, per la implementació de canals àgils de comunicació amb la plantilla, el compromís amb la utilització d'un llenguatge no sexista i la formació continuada dels comandaments i la resta de la plantilla en la cultura de la igualtat de gènere, la revisió dels protocols de selecció de personal per a la detecció de biaixos de gènere, la creació d'una comissió d'igualtat, mesures de conciliació i la revisió dels riscos laborals des d'una perspectiva de gènere. La comissió avaluadora ha atorgat la concessió del guardó Olin de Guix dins de la categoria de mitjana empresa a BioBio Hotels i Restaurants. Recull el guardó el director financer Univers Bomosa BioBio Jordi Ferrer i la responsable de persones Univers Bomosa BioBio Gemma Nadal. Bona nit a tothom. Com a representants de BioBio estem molt agraïts pel reconeixement obtingut i per aquest guardó que ens heu concedit. Per nosaltres és un reconeixement per tota la feina feta i un compromís per seguir impulsant i millorant cap a la igualtat d'oportunitats en tots els nostres centres de treball. BioBio, com a part de l'Univers Bomosa, ha impulsat aquesta iniciativa d'acord amb els seus valors i de forma similar a altres iniciatives que fomenten la igualtat, la sostenibilitat i el respecte. Finalment, agrair a tots els que ens han guiat i ajudat en fer possible això i al Ministeri d'Afers Socials, Justícia i Interior per promoure aquest tipus d'iniciatives al nostre país. Moltes gràcies. Bueno, és una llàstima, però l'acte ja ha acabat. No hi ha més empreses aquest any. Agraïm molt la vostra assistència i interès en aquest esdeveniment i us convidem a poder compartir una estona a la sala del costat on es servirà un petit refrigeri.